Hem tornat a coordinar-nos entre l'Institut Municipal de Serveis Socials i el Consorci d'Educació amb l'objectiu de detectar de manera conjunta i de manera conjunta nosaltres i els centres educatius casos d'alumnes amb necessitats d'alimentació que potser en aquell moment no eren coneguts pels serveis socials als efectes doncs, de donar cobertura de les necessitats d'alimentació durant el període no lectiu. Aquesta coordinació es du a terme dins del que anomenem comissions socials, on es realitza el seguiment dels alumnes que tenen necessitats socioeconòmiques. Això ens permet als serveis socials contactar amb famílies mitjançant entrevistes amb les que avaluem les necessitats socioeconòmiques de cadascuna d'elles i establim els recursos necessaris per garantir la cobertura de les necessitats bàsiques. L'any passat vam donar 1.068 ajuts a les famílies, que se sumen a aquells altres que he dit, amb un total de 249.000 euros. Això va ser l'estiu passat. Què fem avui? Avui encara no sabem quan seran. El que fem és tornar a activar evidentment, doncs, aquest protocol amb les escoles, de tal forma doncs, que també aquest estiu puguin tenir cobertura totes les famílies doncs, que ho necessitin. No hi ha arribat.